Bueno, ara, el moment reivindicatiu de la nit. Resulta que l'any passat per Nadal, a Catalunya van fer una cançó que va sortir per TV3, però una setmana abans d'això, vosaltres us van treure a TV3 aquí al País Valencià. Amb la qual cosa, una cançó amb la que vam embarcar a mig Catalunya, però que aquesta nit farem per primera i última vegada, i no es tornarà a repetir mai més. Esperem que us agradi. I diu així.